Cafeïna, drolla dura, drolla fina, control, volúmetres de colors, pressions, nivells d'oli, benzina, èter, combustible irascible, crema un sol diòxid dins un cel monòxid, i no desllances, astre incombustible, Déu de l'univers, no me diguis que me deixes, aquí tirat i aquí tirat, de batllances pallades, anar a fer feines a galàxia, cinc, d'un sistema podrit, d'agències de viatges, de putes i fulanes, de calles de guarres, mamó de llanes, som l'astronauta rimador, que rima i que s'atalla si fallen els motors. Som l'astronauta 90 i tens un paper mater i un rotllo de paper de vàter. I un dia soleat, partim, estacions espacials, monitors, cronòmetres, compte enrere fins a 9. Qui marxa se marxa, qui dona el sus, i partim com un coet. Camins que s'atanquen i parets, vistets, cordon blues, piteres de pollastre i una merda, puré de proteïna i cafeïna, que és una drolla dura i que és una drolla fina. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignició. Controla, que un led vermell s'encén. Controla, que un led vermell s'encén. I preparant el viatge a Saturn he trobat una revista que duia una entrevista amb fotos a la lluna. Jo i en Simó, científics astronautes, dedicàvem les paraules a una reportera veterana, bloc i gravadora, i què passa? La pena me deixa fet una puta bralla i m'acosta a partir i dir adeu a germans i germanes, m'adeu a tots, leds vermells me'n revolten, controlen cada peça d'un transbordador filigrana i no fallen, o gairebé no fallen, ses màquines perfectes, Macintosh. La finestra i estrelles que se precipiten, iogurts de merda seca, l'univers desconegut és una cadena d'esdeveniments que ens afecten més o menys. I el xofer del vehicle lunar discuteix amb un turista que no sap que realment és un artista, que assegut a un volant, que estivar tots els cràters no és fàcil a tal velocitat. I la cuina se posa mil i el menjador se peta, i el xef que se queixa que no hi ha carn, ni peix, ni olles netes, però les militars rovellades, que el mosso de la cuina és nou i ningú li ha explicat ni què ha de fer. I les bosses de fems són allà i ningú les tirota, que això pareix un niu de rates i no una cuina, que si ve un inspector de sanitat fotrà una multa i xaparà el negoci, que m'és igual, que jo només ho dic. Senyora, com se pot imaginar tot això, jo m'assua soberanament sa polla. I que anava a dir, som l'astronauta rimador, que rima i que s'atalla si fallen els motors. Som l'astronauta 90 i tens un paper mater i un rotllo de paper de vàter. Sinapsi, lliure pensament, drogodependència, farmàcia, creu roja, creu verda, semàfor no t'assustis, company de carretera, amic per sempre més.